Aigües de Barcelona us ofereix aquest espai. Hola, xavals i xavales. Estic segur que més d'una vegada haureu passat per davant d'una pedrera com aquesta i haureu pensat, Déu meu, però com és possible? Però com poden fer això amb el paisatge? Però serà possible? Quina vergonya! Home, de fet és que l'aspecte no és gaire agradable, la veritat. Però la meva missió avui és fer-vos entendre que pedreres com aquesta són imprescindibles per la societat. I si no, d'on creieu que surt tot el material de construcció? D'aquí? Les pedreres serveixen per extreure àrids, que són petits trossos de roques amb múltiples aplicacions industrials. Fabricar formigó, bases de carreteres, ceràmiques, conglomerats asfàltics. De fet, l'àrid és la matèria primera més consumida per l'home i la dona després de l'aigua. Un promís de 7 tones per habitant cada any. I quin és el procés per extreure aquests àrids? Doncs el primer pas és extreure la capa superficial de la zona explotable. Després, sense pressa però sense pausa, s'extreuen els materials. Com? Doncs fent voladures controlades. Sí, fillet, sí. Quan això està en plena ebullició, semblen les falles de València. El següent pas és obvi. Transportar els materials a la planta de tractament, que sol ser normalment dins la pròpia explotació. Vull dir que gaire amunt i avall no van. No. Un cop són a la planta, se'n fa el tractament que pertoca. Rotllo, triturar, classificar o treure'n la pols. Mira tu, així estan llestos per vendre. O per enviar allà on toqui. Però el més important de tot el procés és deixar la pedrera en condicions i restaurar-la un cop s'han extret els àrids. Una pedrera no té o no hauria de tenir una vida massa llarga, perquè si no hi ha el perill d'acabar fent desaparèixer tot un massís. Per això les pedreres es sotmeten a un dur control de la seva activitat, que la legislació minera és pionera i estrictíssima, i més antiga i tot que fins i tot les lleis mediambientals europees. Totes les pedreres han de disposar d'un projecte de restauració aprovat per l'administració competent. I abans de fer l'explotació, s'ha de fer un dipòsit, amb els diners que s'invertiran en la restauració i haver passat un examen d'impacte mediambiental. És a dir, que l'aspecte mediambiental està present en el procés miner des del seu inici, amb l'objectiu de retornar l'àrea explotada al seu entorn natural. Per sort, les administracions són cada vegada més sensibles a aquest tema i són conscients que cal compatibilitzar el creixement de la societat amb el respecte mediambiental. És competència de l'administració fer complir les lleis i competència de la ciutadania denunciar el possible incompliment d'aquestes lleis. O sigui, que no m'enteri jo que hi ha algú que va per allà saltant-se les normes. Apa, si tu vols. Aigües de Barcelona us ha ofert aquest espai.